mola, ets el professor tu de l'art i tradició escolar? Sí. Què estàs fent? Hip-hop, no? Sí, dansa urbana i fins estils de dansa urbana. Vale. T'agraden les alumnes que tens? Sí, sí, són espavilades. Molt maques. Els horaris que teniu, us van tots bé? Bueno, una poder no, però... Dues alumnes poder no, però bueno, en general sí, no puc queixar de ella. Vale. I a l'equip de música que teniu, la sala, l'espai, tot? Espai bé, la música a vegades, mica en mica. No, però ja parlo molt. Ah, vale. Bueno, pues... Más alumnos menos. Què? Más alumnos menos. Ah, vale. Dels alumnes que tens, que t'agradaria que hi haguessin més, menys, estan bé, o per fer les coreografies? Ja està, ara per ara estan bé. Sí? Home, si s'apunta una més, doncs també està bé, però moltes no, perquè és complicat no per mi, sinó per elles, perquè ho vegin ells, aprenguin, perquè la que està al darrere, la puc estar al davant, però quan hi ha molta gent, doncs parlo i altres, és complicat. Vale, molt bé. Doncs res més, moltes gràcies. Vale. Hola, soc la Cristina Quesadello de Joanet Robalón, som alumnes de quart de l'ESO, estem fent l'optativa de música i us venim a entrevistar una mica sobre les extraescolars que esteu fent aquí a l'institut. Quina extraescolar esteu fent? Vale. Us agrada el professor, els balls que esteu fent? Sí. Expliqueu una mica com va la cosa. Bé, bueno, els balls a mi m'agraden. Són els balls. Sí, i el professor balla molt bé. Vale, us van bé quins horaris teniu? Sí, bueno, sí. A mi sí, Quins horaris són? de 4 a 5 de la tarda. I quins dies? Els Dimarts dimarts i dijous. Molt bé. I us van bé a totes? A mi sí. A mi no molt. Quanta gent sou a la classe? Pues, 5-6. 5-6 persones. I us agradaria que hi haguessin més, menys? Esteu fent amb Sí, tu? perquè si els balles amb més, pues queda molt millor, però sí. així ja està. Vale, molt